Bon dia, sóc la Laura de la llibreria Papers i Llibres Marta de Sant Vicenç dels Horts i ara que s'apropen aquestes dates nadalenques us volia dir que a la nostra llibreria trobareu un tou de jocs, llibres i cosetes perquè la canalla petitona s'entretinguin, es diverteixin, juguin i aprenguin en català. Com a llibre il·lustrat tenim moltes col·leccions de Baula, de Convel, que són jocs, són llibres, tant el conte il·lustrat de tota la vida amb il·lustracions fantàstiques que es belluen, que fan, que es mouen, com petites enciclopèdies de la Terra, de l'espai, dels dinosaures, el cos humà, per aprendre jugant o jugant aprenent. Però a part d'això també hi ha jocs i manualitats. Tenim tota una col·lecció d'Aplikits, que és superxula, però us volia presentar sobretot una cosa nova que hem fet aquest any, que es diu Manolito Books, Viatge, Coneix, Explora, que teniu l'espai, els dinosaures, és un puzzle d'aquesta peça, ja veieu, i a més porta un llibret on us explica una sèrie de coses sobre un vaixell pirata, l'antiga civilització dels faraons, l'antiga civilització de Grècia, l'espai, els dinosaures, etc. Super xulos.